El jutjat de família de Girona fa anys que està saturat. Es triga de mitjana uns 5 mesos a fer alguns tràmits, un temps massa llarg per segons quines situacions. Ara esperen que la situació canviï amb l'obertura d'un segon jutjat. Lleixes completament buides i ni un sol expedient damunt les taules dels funcionaris. És l'aspecte del tot inusual del nou jutjat de família que ha començat a funcionar aquesta setmana a Girona. Un òrgan que arriba després d'anys de reivindicacions per la sobresaturació que té l'únic jutjat de família que fins ara hi havia a la demarcació. Aquí la imatge i la realitat són ben diferents. L'any passat els van arribar 2.300 casos, el doble del que es considera idoni per un jutjat. I això es tradueix en un alentiment dels processos, a vegades conflictius, com els divorcis i les separacions. El fet que es retardi el procediment fa que aquelles persones, mentretant, moltes vegades hagin de conviure juntes, hagin de continuar convisquent al mateix sostre, i tot això, lògicament, moltes vegades crea tensions i malestar, no? És una mica un malviure. Una altra de les competències dels jutjats de família són les tuteles, els internaments i les incapacitacions, uns procediments que sovint necessiten una resposta ràpida i que a Girona poden arribar a allargar-se fins a 8 mesos. Aquest jutjat a partir d'ara assumirà tots els temes nous de família que arribin fins que s'equilibri una mica la càrrega de treball dels dos òrgans judicials. Per tant, jo crec que ja en els propers mesos ja es notarà una descàrrega de feina per l'anterior jutjat, i aquest jutjat, com que ara pot treballar bastant correctament perquè no té assumptes pendents, també anirà molt ràpid. L'obertura d'aquest nou jutjat es va anunciar fa 3 anys. Des de la Generalitat atribueixen aquest endarreriment a la crisi de la Covid-19, però també a la manca de finançament en matèria judicial que arriba des de l'Estat espanyol.